Associacions de pagesos com Assaja i la Unió de Pagesos han convocat per demà, dimarts, mobilitzacions a la comarca per reclamar millores al sector, principalment menys burocràcia i limitar l'entrada de productes d'altres països. Unes reivindicacions expliquen que venen de lluny i a les quals se'ls hi suma ara el problema de la sequera. Tal com ja ha passat durant els últims dies a diversos països europeus com França, el sector agrícola català sortirà demà al carrer. Al Vallès Oriental, la convocatòria és a les 8 del matí davant la seu del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, situat a Palou, a Granollers. Des d'allà està previst que els manifestants comencin una marxa lenta amb els tractors que culmini al migdia a muntar a la carretera C-17 a l'alçada de Mollet del Vallès. El Servei Català de Trànsit recomana qui hagi d'agafar el vehicle demà consultar l'estat de les carreteres, ja que es preveuen talls i marxes lentes arreu del país. Tot l'estat diem prou de ser sempre els perdedors.